El rugbi a Perpinyà és un dels fenòmens més lligats a la catalanitat. Mariam El Hadri fa de speaker als partits que els Dracs catalans juguen a l'estadi Gilbert Brutus. Avui ha quedat amb altres joves nord-catalans compromesos, com ella, amb el foment de la llengua. Jo vaig néixer a Ulldecona i el català sempre ha sigut present en la meva vida quotidiana. A cada cop que hi ha un partit de rugbi amb els Dracs catalans, hi vaig jo per fer de speaker. Doncs dono la composició en català, cantem l'himne de Catalunya. I és tu que cantes o...? No, és un company que canta, però jo a la fi he de dir visca Catalunya. Ah. I a cada cop que dic visca Catalunya la gent és molt, molt contenta. La gent canta també amb...? La gent canta, s'aixeca, sí. Canta i som molt contents, molt, molt contents. I és curiós perquè amb els jugadors, que la majoria són estrangers, intenten parlar-nos en català. I això ens agrada molt. I a la meva esquerra tinc el jove Lluís Dagas, que avui ens parla d'una història de bruixes, de bruixots, de màgia i, sobretot, de repressió, fa? En efecte, un nas gros i ganxut. Lluís Dagas és també membre de la Junta d'Òmnium i col·labora habitualment al programa Periscopi de France Bleu et Roussillon, l'únic programa en català de la ràdio pública francesa i que presenta Sebastià Girard. Parlava català amb ningú. És a dir, que la meva mare, els meus pares els saben parlar i tot, els meus avis també, els germans també, però de fet parlàvem sempre en francès i amb els amics, fins i tot de l'escola Arrels, només parlàvem en francès. És a dir, que vaig fer tota la meva vida sense ni parlar català, un poc a classe, un poc amb gent gran, un poc així anecdòticament, però amb gent de la meva edat per anar a fer copes mai de la vida. Però has après a l'escola? Ho he après a l'escola i sobretot a la Universitat de Perpinyà, que és una fàbrica, no, de catalanoparlants encara avui dia, molt important. Els meus avis, com tu, els meus avis, tothom parlava català, però els avis no van parlar català als meus pares, dels dos costats, pare i mare. I el meu pare ell va ser convençut que el català era la seva llengua molt jove, però no el van deixar fins a que tingui 18 anys. I a 18 anys va poder parlar català. Abans era com una mica prohibit dins la família. Doncs a casa ell va parlar català sempre, però tothom i jo li contestava en francès. I jo he fet el canvi també quan tenia, no sé, fa una desena d'anys que he fet el canvi de llengua, però m'ha costat molt. Sí, sí, això costa molt. A casa, sempre, la meva mare sempre m'ha parlat en català i sempre li he contestat en francès. Nascut a Banyuls de la Marenda, Julio Leone és cantautor. Treballa a France Bleu et Roussillon i s'ha fet famós versionant grans èxits mundials de la música pop a la llengua catalana, a part de temes propis en català. No és culpa teva, sóc jo, però potser un poc tu. No entenc per què plores, només un parell de mesos t'he estimat. No, no, però jo ja m'he perdut, és que ara ja no trobo a faltar. Jo quan he començat a fer cançons, he començat a fer cançons en català, no per pragmatisme o per fer comerç o perquè sigui original. He començat a fer cançons en català perquè era així, no em veia fer altres coses. I la gent molt sovint em deia, uf, on vas a parar? Què fas? Què faràs? Cantaràs per la gent d'aquí? I què? Millor cantar en anglès, no? Sí, millor cantar en anglès. O si vols fer música, vés a París i canta en francès. I ara, 10 anys després, la cosa que ha canviat. Jo amb els meus amics, quan estem aquí al centre de Perpinyà, parlem en català, la gent ens sent, i a cada cop ens venen a preguntar, parleu en català vosaltres? Nosaltres sí, i aquí comença la conversa en català. Sovint la gent del sud ens mira amb una mica de paternalisme, una mica de, ai, pobrets, mireu que el català és molt fluixet a casa vostra i tot. Però després de 400 anys amb un estat que te prohibeix les teues llibertats... I que ho fa molt bé. I que ho fa molt bé, que te prohibeix de parlar la teua llengua. Després de tot el que ha patit i viscut aquest territori, parlar encara avui dia català aquí és una prova de força enorme.